Ciutadans guanya a Terrassa amb gairebé un 30% dels vots. Esquerra Republicana se situa com a segona força després d'obtenir el 20%, mentre que Junts per Catalunya ha obtingut el 16%. En quart lloc hi figura el PSC, que ha rebut el suport d'un 14% dels electors. L'índex de participació a Terrassa a les eleccions al Parlament de Catalunya ha estat d'un 81,6% i una abstenció del 18,3%. És l'índex més alt en unes eleccions a la Cambra Catalana. Els terrassencs i terrassenques s'han fet notar com mai a l'hora d'exercir el seu dret a vot. De fet, la imatge d'aquest dijous era la de cues en molts col·legis electorals. Per districtes, el primer és el que ha registrat una major participació. El sorteig de la grossa de Nadal torna a deixar premis menors a Terrassa. Es calcula que aquest any cada terrassenc jugava una mitjana de 54 euros. Una mica més de sort ha tingut Sabadell, on almenys s'han venut 60 sèries d'un cinquè premi. Què tal? Benvinguts. Bona tarda. Ciutadans és la gran guanyadora d'aquestes eleccions del 21 de desembre. Ho ha fet marcant distàncies a les 10 principals ciutats de Catalunya, entre elles Terrassa. A la nostra ciutat, un de cada 3 votants s'ha decantat per la formació taronja, encapçalada per Inés Arrimadas. El comportament electoral dels terrassencs aquest 21 de desembre és pràcticament calcat als resultats electorals del conjunt de Catalunya. La lectura política local és aquest cop extrapolable a la resta del país. És a dir, Ciutadans també ha estat la força més votada a Terrassa. És la primera vegada que el partit taronja s'imposa en unes eleccions a la ciutat. Ha aconseguit el suport de 37.300 vots, un 29,7%. L'augment respecte a les eleccions al Parlament del 2015 és notable. Han ampliat en gairebé 11.000 els seus votants. No cal dir que és el millor resultat de la història de Ciutadans a Terrassa. Però també, de la mateixa manera que ha passat al conjunt del país, l'antic Junts pel Sí, la suma de Junts per Catalunya i Esquerra, continua sent més gran. És més, han aconseguit tots dos 7.300 vots més que els comicis del 2015. Esquerra, 25.000 i Junts per Catalunya, gairebé 21.000. El partit de Puigdemont el segueix de prop al PSC amb 18.600 vots, un resultat similar a fa 2 anys. Catalunya en Comú Podem també baixa a Terrassa i passa de 13.200 suports a 11.300. La CUP perd la meitat de vots i n'ha recollit 4.700. La patacada del Partit Popular també és considerable, quedant aquí també per darrere dels copaires. Han votat els populars 4.600 persones, gairebé la meitat que el 2015. En l'actual política de blocs, és convenient mirar-s'ho també des d'aquest prisma. Aquí els resultats sí que difereixen dels catalans. El bloc constitucionalista Terrassa guanya en vots i per força, 60.695. El bloc independentista, tot i trencar en 3.700 vots el sostre del 2015, es queda en 50.800. Si hi sumem els vots de Catalunya en Comú, és a dir, de tots aquells que estan a favor d'un referèndum, surt una xifra gairebé calcada a la participació de l'1 d'octubre. Aquestes eleccions han estat de rècord de participació a Terrassa pel que fa a uns comicis autonòmics, en concret d'un 81,6%. Dit d'una altra manera i en números rodons, ahir van anar a votar 8 de cada 10 ciutadans amb dret a vot i, per tant, 2 de cada 10 no ho van fer. L'índex de participació a Terrassa a les eleccions al Parlament de Catalunya ha estat del 81,6% i una abstenció del 18,3%. És l'índex més alt en unes eleccions a la Cambra Catalana. Els terrassencs i terrassenques s'han fet notar com mai a l'hora d'exercir el seu dret a vot. Per aquests comicis estaven convocats a votar un total de 154.017 ciutadans. D'aquests, finalment, van anar al col·legi electoral a votar prop de 126.000 terrassencs, el que suposa un 81,6%, una xifra rècord. De fet, la imatge d'aquest dijous era la de cues en molts col·legis electorals. Per districtes, el primer és el que ha registrat una major participació, amb un 84,6%. El segueixen el cinquè, amb un 82,7%, el quart, amb un 81,4%, el tercer, amb un 78,6%, el sisè, amb un 78%, i el segon, amb un 73,6%.
En aquestes eleccions autonòmiques han anat a votar a Terrassa 8.791 persones més que l'anterior convocatori del 2015. Això suposa més de 5 punts per sobre de la participació de les anteriors autonòmiques, que va ser del 75,31%, amb 115.325 votants. Per barris, el més participatiu en aquestes eleccions ha estat el Centre, amb un 86,5%, que amb un 63,6% dels votants se situa en el darrer grau de la llista. Amb tot, en aquest barri ha crescut la participació en 6 punts. Com ja hem apuntat, Ciutadans ha estat la formació guanyadora a Terrassa, igual que a les comarques del litoral i prelitoral. Coneguem, però, la valoració dels diferents grups municipals representats a l'Ajuntament de Terrassa d'aquests resultats de les eleccions del 21 de desembre. Ni banderes ni grans celebracions. Aplaudiments a l'arribada del portaveu de Ciutadans a l'Ajuntament en el local on els taronges s'havien convocat per celebrar la victòria en les eleccions. Una victòria agredolça perquè el partit taronja no aconsegueix superar l'independentisme tal i com s'havien marcat com a objectiu electoral, tot i guanyar les eleccions. Amb tot, els taronges volen liderar el sector unionista amb futures col·laboracions. És que hem guanyat les eleccions a Catalunya, i està en l'aire en aquest moment, doncs em sembla que l'escrutini està al 85% i encara no sabem si les forces constitucionalistes podrem sumar, però en qualsevol cas s'obre una nova etapa que volem liderar. A Terrassa, Ciutadans guanya les eleccions amb el 29,80% dels vots, és a dir, que a Terrassa 37.176 persones han votat el partit taronja. Ciutadans ja es preparen per a un futur govern a la ciutat. Terrassa no és independentista, Terrassa no ho és pas, sempre ho hem sabut, sempre ho hem dit, i això també demostra que les polítiques que porta el PSC a la ciutat no són les més encertades. Per tant, amb aquest escrutini i amb aquesta valoració que fem de que som la primera força a la ciutat, doncs continuar treballant des de la humilitat, però comptant amb les forces constitucionalistes doncs per construir una alternativa de canvi a la ciutat doncs a les properes municipals. La victòria tranquil·la de Ciutadans es va continuar celebrant fins a entrada la nit en un bar de la carretera de Castellà. Satisfacció i també prudència des d'Esquerra Republicana de Catalunya pels resultats obtinguts a les eleccions d'aquest dijous. Consideren una mala notícia per al país que Ciutadans hagi esdevingut la primera força política, però recorden que l'opció republicana és la majoritària, malgrat les condicions excepcionals d'aquests comicis amb candidats exiliats i empresonats. El gran objectiu del bloc del 155 era legitimar l'activació de l'article 155 de la Constitució espanyola mitjançant aquestes eleccions. I els resultats en aquests moments, el que diuen és que la majoria del poble de Catalunya està amb les forces republicanes i no amb les forces constitucionalistes. A partir d'aquí, que cadascú tregui les seves conclusions. La senyora Arrimadas segurament podrà sortir i explicar que ha tret més vots. El que li respondrem des de les forces republicanes és que el plebiscit que ella va plantejar l'ha perdut. En clau local, l'Esquerra també lamenta que Ciutadans hagi concentrat més vots a Terrassa. Amb tot, es feliciten per ser la segona força i que la suma de les candidatures republicanes sigui majoritària. Nosaltres el que sí que veiem que es comença a dibuixar en aquesta ciutat és unes forces constitucionalistes i una alternativa republicana encapçalada per Esquerra Republicana. Sens dubte, el missatge que volem enviar a les terrassenques i als terrassencs és que sabrem ser responsables de la responsabilitat que ens han donat atorgant-nos la màxima representativitat de les forces republicanes a la ciutat. El complicat mapa polític terrassenc fa difícil preveure quin serà el comportament de la ciutadania en les properes eleccions municipals del 2019. Des d'Esquerra, però, tenen clar que els resultats d'aquest 21 de desembre influiran de manera cabdal en el futur govern de la ciutat. Junts per Catalunya celebra la victòria del sobiranisme, que revalida la majoria absoluta amb 70 diputats. A la seu del PDeCAT, on la llista del president seguia els resultats, es respirava certa eufòria, tot i quedar segons a Catalunya i tercers a Terrassa. Miquel Samper, portaveu municipal del PDeCAT, considera que l'unionisme ha perdut el que havia plantejat com un plebiscit per donar suport a l'article 155 i a la intervenció dels comptes i les institucions catalanes. Tot i la victòria de l'independentisme, Samper lamenta que Ciutadans hagi quedat primera força després de capitalitzar el vot de l'unionisme
en detriment del PSC i del PP de Rajoy. És veritat que la primera força ha sigut una força constitucionalista, però també és veritat que venim de Junts pel Sí, també és veritat que hem decidit en aquesta ocasió fer dues llistes i que el que hem de tenir clar en aquest cas, i aquestes eleccions anaven de democràcia, anaven de contra 155, doncs que els blocs són els que sumen. I per tant la victòria no és de Ciutadans, malgrat que hagi quedat com a primera força, sinó que és d'un bloc que clarament supera la majoria absoluta del Parlament. A Terrassa, Junts per Catalunya ha quedat tercera força per davant del PSC i per darrere d'Esquerra. No es pot comparar el resultat amb el del 2015, perquè aleshores es van presentar conjuntament amb els republicans. La suma dels dos partits ara supera el percentatge obtingut en els anteriors comicis. Miquel Samper no s'aventura a pensar quin impacte podrien tenir els resultats d'aquestes eleccions a les municipals del 2019. La tendència a l'alça de Ciutadans, diu, s'haurà d'estudiar. Tots sabem que les eleccions generals tenen una línia de votant, les autonòmiques en tenen unes altres. Per exemple, les autonòmiques històricament en aquesta ciutat sempre les guanyava Convergència i Unió i en canvi mai va guanyar unes municipals. No? I estic convençut que aquesta tendència de vot es revertirà com a mínim una mica de cara a les municipals. Però sí que és veritat que són tendències de vot i que s'hauran d'explorar i estudiar. Per Junts per Catalunya, aquests resultats confirmen que els catalans demanen la restitució del president Carles Puigdemont a l'exili, del vicepresident Oriol Junqueras a la presó i de la resta del govern exiliat o empresonat. El Partit Socialista lamenta que en aquestes eleccions no s'hagin tingut en compte els programes de cada formació i s'hagi polaritzat el vot entre els favorables al sobiranisme i els contraris a la independència. Amb tot, el PSC felicita a Ciutadans pels seus resultats i fa una valoració positiva per ser la quarta força política al Parlament. Pensàvem créixer més, tot s'ha de dir. Creixem, però no el que esperàvem créixer. Pel que fa a Terrassa, els socialistes destaquen que han guanyat un miler de vots des de les últimes eleccions autonòmiques, un fet que, segons interpreten, els fa líders de l'esquerra no independentista tant en clau local com nacional. Per primera vegada, des de l'any 99, del 1999, a Terrassa, els socialistes sumem vots respecte als anteriors comicis, en aquest cas dels 2015. Faríem aquesta lectura des de l'optimisme, però també des del realisme. Segons Aguado, els resultats aconseguits aquest dijous posen de manifest que la marca PSC continua vigent i això els ha esperonat de cara a les properes eleccions municipals. Catalunya en Comú Podem, una de les forces que havia d'actuar com a frontissa entre els blocs independentista i unionista, perd més de 2 punts percentuals a Terrassa respecte a les eleccions del 2015 i 3 escons al Parlament que passen a 8 dels 11 representants que tenien. Uns resultats que la formació admet com a dolents però que atribueix a les circumstàncies especials d'aquestes eleccions. Que hi ha hagut un vot que davant tot el que ha passat, davant les decisions que s'han pres en el Parlament, doncs ha optat per un vot clarament emocional, de rebuig a tot el que ha passat i segurament doncs, Ciutadans ha fet una campanya intel·ligent que ha sigut capaç de captar doncs, aquest vot de protesta o de reacció a tot allò que s'estava fent. És evident que a nosaltres és un resultat que segurament doncs, no era el millor que podíem esperar. I a més a més una de les altres conclusions que podem extreure de com s'han mogut, no, malgrat la ratificació de la fixació d'aquests dos blocs, és que malauradament creiem que el que hi ha hagut és un gir cap a la dreta. Els comuns lamenten el gir cap a la dreta que els resultats generals han donat als dos principals blocs i asseguren que continuaran lluitant per impulsar les polítiques socials que proposen. La governabilitat doncs, requerirà d'uns exercicis certament complicats perquè la situació continua sent anormal i per tant nosaltres des de la força que se'ns ha adjudicat, que creiem que continua sent molt important i que pot ser significativa i clau, doncs treballarem per intentar fer doncs, que les polítiques socials, el projecte de país, que és el que considerem que continua sent important per construir un nou futur a Catalunya, doncs es posin al centre i siguin un element clau. Tot plegat en una festa tranquil·la que Catalunya en Comú Podem va celebrar la seva seu del passeig 22 de juliol.
La CUP accepta que aquests no han estat uns grans resultats perquè han perdut 6 diputats al Parlament de Catalunya, un fet que atribueixen a la diferència en la composició de les llistes electorals entre el 2015 i que ara haurien vinculat el vot útil cap a la llista del president. Davant d'un arc parlamentari tan fragmentat, els cupaires veuen molt complicat encara parlar de pactes i creuen que caldrà veure si el paper de Catalunya en Comú Podem permet escurar cap a l'esquerra el procés. Tenim 4 diputades que estan afiançades i que, per tant, el projecte polític de la CUP doncs ja té una base sòlida, no?, en la que poder seguir treballant. Els resultats, almenys per part nostra, potser no són els que ens agradaria, però sí que és veritat que l'independentisme segueix mantenint-se en uns percentatges bastant similars, no?, i per tant el que hem de seguir fent és seguir treballant per ampliar una mica la base social, etcètera, etcètera. Sobre els resultats a Terrassa, la CUP fa una doble lectura. D'una banda, la pèrdua en número de vots respecte a les anteriors autonòmiques, però el manteniment de suports en comparació amb les darreres municipals. El projecte municipalista de la CUP s'està afiançant i el que cal és seguir treballant perquè aquest projecte sigui més ampli i pugui abarcar més coses, però podem estar contentes, creiem, en el sentit de que això, que tenim un projecte municipal que té una base sòlida en la que seguir treballant. Els cupaires es feliciten per la campanya electoral que han dut a terme a la ciutat i el creixement de la massa social que han aconseguit. El Partit Popular és el gran derrotat en aquestes eleccions. A Catalunya ha quedat en 7a posició per darrere de la CUP, amb qui haurà de compartir grup mixt. Els populars perden 8 diputats i es queden amb 3 i en presència només a Barcelona. Des de Terrassa, els populars reconeixen que aquest és un mal resultat i que no han sabut explicar bé tot el que ha fet el PP per recuperar, diuen, la normalitat institucional a Catalunya. Tot i celebrar que les eleccions les hagi guanyat una força constitucionalista, els populars admeten que caldrà fer autocrítica. Jo crec que hi ha diversos motius, i un és la manca de comunicació o la comunicació no completada, o no ben gestionada o no ben transmesa, de no explicar per què s'havia de votar el Partit Popular, que és el Partit Popular que realment ha fet el treball d'intentar restaurar la legalitat a Catalunya i a les institucions, i el premi i els vots l'han portat Ciutadans, i per tant jo crec que hem de fer una reflexió interna com a partit i decidir quin rumb i quin camí hem d'agafar en la comunicació i en l'estratègia i en l'acció política i en l'acció de partit. Els resultats del Partit Popular a Terrassa tampoc no han estat bons. Han quedat també 7ens a pocs vots d'atrapar la CUP. La tendència general a Catalunya, diuen, no els ha acompanyat. Sé que hem pagat el desgast general perquè, bueno, comparant una mica amb altres municipis, més o menys traiem el mateix resultat. Que també a Terrassa hem de plantejar-nos si nosaltres podem fer alguna cosa més per intentar millorar, ajudar a portar la marca. Sí, sí. Però tot i així, crec que el paper d'aquests afiliats d'aquesta ciutat doncs és molt important i els vull agrair la seva tasca i la seva entrega. Marta Jiménez Arcusa era la candidata número 29 de la llista per Barcelona. I el nou Parlament de Catalunya, sortit de les eleccions d'aquest dijous, tindrà 2 diputats terrassencs, Josep Maria Rull i Maria Sirvent. El conseller cessat pel 155, Josep Rull, ocupava el número 6 de la llista de Junts per Catalunya, mentre que l'encara regidora de la CUP a l'Ajuntament de Terrassa, Maria Sirvent, ocupava el número 2 de la llista de la formació anticapitalista. En tot cas, Josep Rull repetirà escó com a diputat a la Cambra Catalana perquè ja va sortir elegit en les eleccions de setembre de 2015 amb la llista conjunta de Junts pel Sí. Per la seva banda, Maria Sirvent s'estrenarà com a diputada al Parlament de Catalunya. Anem ara cap a Sant Cugat, on la candidatura de Junts per Catalunya ha estat la més votada amb un 29,2% dels vots, seguida per Ciutadans, Esquerra, el PSC i Catalunya en Comú Podem. Les caigudes més significatives han estat per la CUP i pel Partit Popular. Junts per Catalunya guanya a Sant Cugat els comicis al Parlament amb el 29,2% dels vots, seguida de Ciutadans, que es manté com a segona força amb el 22,67%. Esquerra Republicana a Catalunya Sí, amb un 20,8% dels vots, se situa com la tercera formació més votada i el PSC, amb 10,9%, repeteix la quarta posició.
Catalunya en Comú Podem, amb un 6,59% dels sufragis, puja al cinquè lloc, mentre que la caiguda més significativa és la de la CUP Crida Constituent, amb un 5,2% dels vots, i passa de tercera a sisena força. També baixa el PP, que de ser el cinquè partit, ara és la força menys votada, amb un 3,2% dels vots. Les eleccions més atípiques i excepcionals que ha viscut Catalunya s'han traduït a Sant Cugat amb una victòria de Junts per Catalunya. Els santcugatencs han confiat en la candidatura del president a l'exili per ser la força més votada. Pensem que a Sant Cugat hi ha hagut meses que hem arribat al 90% de participació i on doncs, hem destacat per sobre de les altres formacions polítiques. Per tant, és evident que la causa de Junts per Catalunya, el retorn i la legitimació del govern català que ha estat doncs, situat a l'exili, és doncs, una causa que comparteix la majoria de ciutadans i ciutadanes. El partit amb més vots a Catalunya, Ciutadans, es manté com a segona força al municipi, però creix gairebé 5 punts en percentatge de vot. Els taronges han confiat a tenir bons resultats des de l'inici de la nit electoral. Hay bastante indefinición, no sabemos qué pasará. La situación en los partidos nacionalistas es la que es y vamos a esperar. De todas maneras, nosotros lógicamente vamos a intentar que Inés Arrimadas sea la presidenta de Cataluña. Yo creo que Inés Arrimadas tiene un proyecto y Ciudadanos para todos los catalanes y vamos a luchar como hemos luchado hasta el último momento para que Ciudadanos esté lo más alto y tengamos una presidenta como Inés Arrimadas. Esquerra Republicana Catalunya Sí, que va guanyar els anteriors comicis amb Junts pel Sí, ara entoma una tercera posició a Sant Cugat i Catalunya. Pels republicans, el 21D ha estat el triomf de l'independentisme. Jo crec que hem de fer les anàlisis, circunscripció, ho farem amb temps, però en tot cas, si podem afirmar una cosa, és que hem tret uns molt bons resultats i, a més, a part de la victòria de l'independentisme, crec que també ha quedat demostrada una cosa que Esquerra, en aquest cas, havia defensat moltíssim, que és separats sumem molt més. El PSC acompleix la pronosticada remuntada i, tot i repetir la quarta posició, incrementa amb més de 4 punts el percentatge de vots recollits. L'aliança amb Units per Avançar aquí a Sant Cugat doncs, ha quallat, traiem en aquests moments més vots de la suma aritmètica entre les dues formacions i creiem doncs, que és positiu. Una pujada més lleugera ha estat la de Catalunya en Comú Podem, amb un augment de mig punt i esdevenint la cinquena força. Tot i millorar els resultats santcugatencs, la confluència d'esquerres ha encaixat amb desànim les dades catalanes. Són uns resultats que compleixen una mica les expectatives no? que teníem, que era doncs, de mantenir o millorar els resultats que teníem. Hem augmentat molt poquet, però hem augmentat en percentatge, hem augmentat en vots i, per tant, doncs, estem satisfets, tot i que, efectivament, doncs, les notícies pel país i els resultats en general doncs, creiem que no són del tot bons. La sorpresa de la nit ha estat la caiguda de la CUP Crida Constituent. Igual que a Catalunya, a Sant Cugat també s'ha produït el descens de vots i els copaires passen de ser la tercera a la sisena força. Segurament hi ha hagut molt útil cap a Esquerra Republicana per la por que Ciutadans guanyés, però la valoració bona és que després de l'atac judicial polític que ens han fet, amb gent a la presó, exiliats, sembla que el bloc independentista aconsegueix 70 escons, mantenint una majoria. El PP registra els pitjors resultats a Sant Cugat i al país en unes eleccions catalanes. Tot i esperar el descens, els populars no imaginaven recular tant. Això sí, es feliciten perquè una força unionista sigui la més votada al país. L'efecte de vot útil, potser de molta gent que ha volgut que el partit més votat a Catalunya sigui un partit no independentista, jo crec que ha sigut la base principal perquè la gent doncs, voti més a Ciutadans que al PP. No? És veritat que Ciutadans ja portava una dinàmica de tenir més escons i més vots que el PP. En relació a la participació, l'abstenció d'un 12,7% ha caigut 3 punts respecte al 2015. Gairebé 53.000 santcugatencs han sortit a votar aquest 21 de desembre, assolint una participació rècord del 87% i confirmant la resposta activa de la ciutat en els comicis catalans. El sorteig de la grossa de Nadal torna a deixar premis menors a Terrassa. Es calcula que aquest any cada terrassenc jugava una mitjana de 54 euros. Una mica més de sort ha tingut Sabadell,
on almenys s'han venut 60 sèries d'un cinquè premi. El sorteig de la crossa de Nadal ha tornat a deixar les escorrialles a Terrassa. Aquest 22 de desembre s'ha tornat a transformar en el Dia de la Salut per a consolació de tots i totes. L'administració de loteria número 5, la del Raval, celebra aquest divendres 36 anys de trajectòria. A priori això era un bon auguri, però s'han hagut de conformar amb el centenar del tercer premi, el 6.914. Això vol dir que els 10 que comencin per 0,69 estan premiats amb 5 euros per euro jugat. Són probablement, i a l'espera que es publiqui la llista sencera del sorteig, els pocs diners que ha deixat la rifa de Nadal a la ciutat. Només val a dir que aquest número que del centenar del tercer premi és un número abonat, que hi ha clients que el juguen de fa molts i molts anys. Doncs sí, avui fa 36 anys que vam obrir l'administració de loteria i la veritat és que estem molt contents, amb la mateixa il·lusió del primer dia. A l'administració número 23, la del Carrefour del sector Montserrat, on el 2015 van caure 30 milions d'euros corresponents al segon premi del sorteig del nen, s'ha mantingut l'esperança de repetir algun premi durant tot el matí. Expectació, molta emoció i amb moltes ganes de que caigui un premi aquí, clar, per als nostres clients, per agrair als nostres clients doncs, la dedicació que ens procuren tot l'any. Una mica més de sort ha tingut Sabadell, on almenys s'han venut 60 sèries d'un cinquè premi, el 5.431. El matí del sorteig s'ha viscut amb poca expectació, potser menys que en altres anys. L'endemà d'una nit llarga d'escrutini de vots podria ser una explicació. L'altra, la poca sort que té la ciutat en aquesta data. Es calcula que aquest 2017 cada terrassenc i terrassenca jugava una mitjana de 54 euros. Una jornada solidària en favor de la síndrome de Sant Filippo s'ha celebrat aquest dijous a la tarda a la plaça Vella. L'Escola de Música Cromàtica de Terrassa ha actuat en benefici dels nens i nenes que pateixen la síndrome degenerativa de Sant Filippo, una malaltia rara i desconeguda. Es calcula que aquesta patologia serà diagnosticada en un de cada 70.000 naixements en els propers anys. Davant d'aquesta previsió, l'Associació de Sant Filippo busca científics de diversos països amb projectes que puguin servir per trobar solucions a la malaltia. És per això que durant aquest dijous s'ha fet una jornada solidària amb l'objectiu de recaptar fons per la causa amb el sorteig de regals i un sopar per a dues persones en un restaurant de la ciutat. Fins al 13 de gener es pot visitar l'estudi Tigo Migo de Terrassa l'exposició Mr. Ebenezer Scrooge. Es tracta d'una petita mostra que el director de l'estudi Tigo Migo, Paolo Cacais, vol que sigui la propera temporada de la galeria, un espai de trobada de risc de propostes que no deixin indiferents al públic. Un total de 23 artistes reinterpreten el conte de Nadal en homenatge a la mítica obra de Charles Dickens. La fotografia, la pintura, la instal·lació, el collage o l'art tèxtil, entre d'altres, formen part d'aquesta exposició. Amb imatges de la mostra a la sala Tigo Migo, acomiadem l'informatiu al dia. Desitjar-los que passin molt bona tarda, bon cap de setmana i, sobretot, molt bones festes de Nadal. A reveure.